Estiuada, de Josep Lluís Pons i Gallarza. Sota l'ombra rodona, que el garrover sobre el rostoll senyala, vull sentir una estona la perfidiosa veu de la cigala. Recolzat amb peresa pel cim de les arbredes albirant, la vinya veig estesa i del vilatge el fum al cel pujant. Escolto la campana que per l'infant que naix a l'etern prega i a la plaça llunyana l'ocorn del pescador sent com gemega. Escataina la lloca, escarbotant l'oboll pel mig de l'era, i estavella la soca, la destral, que exsecalla l'olivera. Tot fent cruixir l'arada, canta l'operaller i els muls arruixa, i la rella esmolada, botant, lo solc pel sementar dibuixa. De rossos fruits reblida, l'albercoquer la verda branca es queixa. La parra entreteixida, penjar els raïms per entre els pàmpols deixa. Dringa allà baix l'esquella del ramat que, trescant, pels marges guaita, i balant fuig l'anyella, mentre l'ocà, glapint, de prop l'empaita. Més lluny, amb salanada, l'embat brugent los comellars revolta, i dalt la serralada, lo blanc molí s'entena giravolta. Qui l'esperit no aixeca davant eixa bellesa encisadora? A qui deixar-li reca los falsos plers de la ciutat senyora? Déu feu l'home a sa imatge, perquè escampàs l'alè per la planura, i la llum, amb coratge, miràs de fit a fit des de l'altura. Déu li dà pensa forta perquè admiràs del món les meravelles i obrir a sa fe la porta envers l'eixam lluent de les estrelles. Bé està l'hom baix d'un arbre davant son creador que li dà vida, dins ses presons de marbre d'ell i del món i del Senyor s'oblida. Heu escoltat Estiuada de Josep Lluís Pons i Gallarza.